Un dels trets distintius del grau en aplicacions interactives i videojocs és que hi ha un projecte que els alumnes han de desenvolupar al final de cada curs. Llavors, en aquest projecte, els alumnes han de desenvolupar un joc i aquest joc es decreix en dificultat en funció dels coneixements que hagin adquirit aquell curs. Llavors, la particularitat que té aquest projecte és que permet implementar moltíssims mètodes d'innovació educativa. Per exemple, un aspecte destacat és que permet que l'estudiant vegi de manera molt directa que necessita integrar els coneixements de les diferents assignatures per poder desenvolupar el projecte. Per tant, és una oportunitat única perquè l'alumne entengui que les assignatures no són cèl·lules estanques, sinó que necessita elements de cada una d'elles per poder desenvolupar un producte real i que funcioni. Llavors, els professors també han d'estar molt coordinats, perquè evidentment aquesta coordinació és necessària perquè després l'estudiant pugui desenvolupar aquest producte. Aquest seria un aspecte important que permet implementar el projecte que l'alumne ha de fer a cada un dels cursos. Però n'hi ha molts d'altres. Per exemple, un altre aspecte important és que l'alumne pot tenir diferents rols dins d'aquest projecte. Què vull dir amb això? El primer curs, pràcticament, gairebé tots els alumnes faran de programadors, de desenvolupadors, perquè encara és un projecte molt inicial. Però a mesura que vagin passant els cursos, a segon, a tercer i sobretot a quart, l'alumne podrà triar en quin rol se'l voldrà ser avaluat. Per exemple, si a l'alumne li agrada més fer de dissenyador de videojocs, podrà dir, jo vull que se m'avaluï per la part del disseny del joc que és el que jo desenvoluparé en aquest projecte. Si l'alumne prefereix, per exemple, ser desenvolupador, ell podrà dir, jo vull que se m'avaluï per ser programador d'aquest videojoc. D'aquesta manera, els diferents alumnes s'especialitzaran en diferents rols i tots ells formaran un equip que permetrà que aquest projecte pugui ser millor, que pugui estar millor organitzat, que es pugui desenvolupar amb més eficiència i que al final sigui un producte més ben acabat. Perquè el que hem observat a vegades és que quan fem projectes amb equips grans de 4 o 5 persones, si tots intenten fer la mateixa tasca, difícilment se'n surten, és molt complicat organitzar-se. Llavors, d'aquesta manera, cadascú agafarà un rol diferent i se l'avaluarà per aquell rol pel qual ha triat i llavors serà per ells molt més senzill d'organitzar-se. I a més, el fet de que cadascú pugui triar el rol amb el qual vol ser avaluat fa que es puguin especialitzar, que això també és una cosa molt bona. No necessàriament tothom ha de saber de tot amb el mateix nivell, sinó que cada estudiant es pot especialitzar en realment allò que li agrada més, especialment en els cursos finalistes. I aquesta especialització estarà suportada pels professors que donaran suport en aquests projectes i també per un conjunt d'assignatures optatives. Al quart curs, els alumnes poden triar les assignatures optatives que més els agraden i llavors això permetrà que es puguin especialitzar i aprofundir molt més en aquelles àrees que els agraden. Què més coses permet el projecte? Permet també, per exemple, que hi hagi aprenentatge autònom. És a dir, l'estudiant, evidentment, tindrà les seves assignatures i tindrà una sèrie de continguts dirigits, per dir-ho d'alguna forma, no? Però també, quan l'alumne està desenvolupant un projecte, podrà aprendre de forma autònoma, especialment en els darrers cursos, i també una cosa que facilitarà és que cada alumne pugui arribar a aprofundir tant com ell vulgui o pugui, no? Perquè si un alumne s'engresca moltes vegades, aquesta pròpia motivació fa que aprengui molt més que si el contingut se li dona tot a priori. Això és una cosa que també permet desenvolupar projectes, no? I després també un altre aspecte destacat del desenvolupament del projecte és que l'alumne, quan acabi el grau, tindrà un portafoli de projectes que seran productes finals, videojocs finals, desenvolupats per ell. Llavors, cada vegada més a les empreses, a part de tenir un expedient acadèmic, el que volen saber a les empreses i al mercat laboral, quan aquests alumnes vagin al mercat laboral, és, molt bé, digue'm què és el que saps fer tu. Llavors, aquest portafoli de projectes permetrà que l'alumne pugui ensenyar productes reals de coses que sap desenvolupar. Tot això és el que permet el projecte aquest fi de curs. Permet implementar moltíssimes coses d'innovació educativa.